L'acompanyateur il se promène sur L'acompanyant es mou per terrenys anomenats de mitja muntanya. Pot arribar fins als 6.000 metres d'altitud, si vol, mentre es mogui per terrenys on no necessiti material específic d'alpinisme. Així doncs, no camina ni sobre les roques ni sobre les glaceres. Dans notre cursus maintenant, on a En el nostre curs tenim ara la mitja muntanya nevada. Par contre, il est Es pot fer raquetes a l'hivern. Està sobre terrenys anomenats nòrdics. Cal sobretot, per descomptat, ser un apassionat de la muntanya. És necessari almenys estar entrenat físicament. S'ha de tenir resistència. És necessari poder orientar-se. Per això cal saber llegir bé un mapa, servir-se d'una brújula, d'un altímetre i d'un GPS actualment. El nostre objectiu bàsic és fer descobrir el mitjà muntanyès, donar-lo a conèixer i després, sobretot, aprendre a respectar-lo. Som, si més no, professors de medi ambient, és el nostre títol. En termes de rendibilitat, francament, no es pot dir que un es faci ric convertir-se en acompanyant. És un ofici que es tria per passió a la muntanya, per passió al medi natural. Molts acompanyants intenten viure d'això, almenys a l'estiu i a l'hivern. Hi ha molta gent que té un ofici complementari, que, per exemple, fa excursions a l'estiu i a l'hivern treballa a les estacions d'esquí. En ce qui concerne Pel que fa a l'entrada en la vida activa, es pot, potser, orientar-se més cap a col·lectivitats, perquè és més fàcil, potser, tenir una experiència ràpida i francament interessant. És un ofici com una missió que s'inclou en el desenvolupament sostenible de les nostres valls.